I els gavellins han recuperat una tradició nadalenca que fins avui només recordaven els majors de 60 anys, parlant de la Ley a Ley. Els infants encenen falles amb foguerons repartits pel poble i canten una cançó pròpia d'aquesta festa. Ha estat un èxit tant per als més petits com per als majors que han recordat temps passats. A Capdepera, tothom que de petit va celebrar la Ley a Ley avui supera els 60 anys. Era una tradició molt celebrada entre els infants, però als anys 50 va desaparèixer. I enguany, l'Obreria de la Verge de l'Esperança l'ha volgut recuperar. Fa uns anys, la UNESCO va declarar patrimoni material de la humanitat les falles del Pirineu. Aleshores, quan nosaltres vàrem veure, vàrem cercar una mica, vàrem dir, nosaltres som hereus d'aquesta festa, perquè no hem de recuperar una festa tan guapa, que a més només es feia a Capdepera. És patrimoni dels gavellins, aquesta festa. I ens fa molta il·lusió de recuperar-la. Avui capvespre, desenes d'infants gavellins han pogut participar a la Ley a Ley. Acompanyats de familiars, s'han fet amb una de les falles que han encès al fogueró de la plaça Vella. Han cantat la cançó tradicional. Anit, anit, un gai fascit. I han iniciat el recorregut fins a la plaça d'Orient. Recordant temps passats, alguns dels majors que al seu dia participaren en la tradició. Antes l'aixecava el meu padrí dins una boada i després a la plaça de Sitjà fèiem un foc petit i compareixien tots els al·lots esperant encendre la faia. Era una niviada que teníem. I els infants vivint una realitat que els seus padrins ja els havien contat. La meva padrina m'ho contava perquè a ella li agradava quan ho feia de petita i me deia que era divertit. Al final del recorregut, tal com mana la tradició, han llançat les falles a un altre fogueró. Tot i que el passat se celebrava la nit de Nadal, s'ha volgut recuperar avui coincidint amb el mercadet nadalenc previ a la celebració de l'Esperança, que serà el pròxim dimarts. Capdepera també ha acollit la inauguració d'una escultura dedicada a Dorothea Bate, una paleontòloga gal·lesa que l'any 1909 arribà a Mallorca per conèixer les seves coves i a una d'elles, situada a la Font de la Cala, va trobar el Myotragus balearicus, que poblava Mallorca abans que l'ésser humà arribés a l'illa. Aquest descobriment va permetre a l'investigadora desenvolupar els estudis per conèixer millor els habitants que poblaren les Illes Balears fa milers d'anys.